Els teus llavis, de Maria Mercè Marçal. Els teus llavis, la fruita, la magrana. Àngel rebel tot olor de gingebre. Atrapa'm pels replecs d'aquesta febre, vine amb bordó de pluja. Sargantana que em fuges pels cabells sense frontera, el bat del sol, ales de cell nocturn. Serves per cor la lluna o bé Saturní, o els ulls, un tas de boira matinera. El teu cos mineral, sal, vi, maduixa. Com una serp, cargola't al meu ventre i cerca'm, amb verí d'amor o al centre. Tu seràs gat negre, jo una bruixa. Ens fitarem errants i en el desvari de la lluna, cega encendrà l'escenari.